mites i esglesioles per incloure'ns en el seu... La Federació Obrera ha acollit la presentació del llibre Estels, ermites i esglesioles de Collserola. És una obra fotogràfica que recull l'arquitectura religiosa del Parc Natural i de municipis del seu entorn, com Molins de Rei. Des de l'Ajuntament es destaca el seu valor turístic i també de recuperació del patrimoni. Clar, aquestes pedres tan antigues, combinades doncs, amb el joc de llums que s'ha fet i amb els estels i el paisatge natural, doncs, realment han quedat unes fotografies molt úniques. L'agraïment doncs, a que pensés en nosaltres, amb l'esforç que ha tingut aquí a Molins de Rei, i després doncs, també agrair doncs, a persones, doncs, per exemple, els tècnics de l'Ajuntament, que el dia que es va haver de fer les fotografies el van acompanyar, no?, per a cerrar-te les luces i abrir-les, perquè clar, de vegades hi ha llums com a Sant Bartomeu del carrer que feien una mica nosa doncs, per fer el tipus de foto que ell volia. Doncs va haver-hi tot aquest muntatge, el mossèn Xavier que a Imerí, que ens va oferir, li va oferir les claus doncs, perquè pogués entrar i fer les fotos com volgués, i per totes les persones que han estat implicades en aquest projecte. El que forma part de la nostra història, que està doncs surcat d'aquests camins, d'aquesta història, d'aquest passat cultural i, en definitiva, per tant, d'aquestes esglésies i aquestes ermites. Benvingut sigui tota obra que, a més, ens ajudi a conèixer-ho, a posar-ho en valor, i, per tant, el que diem sempre, si ho coneixes i ho poses en valor, t'ajudarà sempre més a estimar-ho i, per tant, a continuar a preservar-ho, no? A preservar-ho i a gaudir-ho després. Nosaltres, com a Ajuntament, doncs, només faltaria, doncs, vam allò ajudar tot el que fos possible per tirar endavant aquest llibre, perquè posar en valor el patrimoni de qualsevol municipi és molt important, però un patrimoni com aquest, que és el dels més antics i que quan es va produir, és a dir, quan es feien, doncs, eren de les coses que la societat d'aquell moment li donava més importància. No oblidem que tant les ermites com les esglésies, quan es desenvolupaven, eren aspectes que tota aquella societat era dels que donava molt valor. Per tant, és posar també en valor el que han sigut els nostres avantpassats i, per tant, els primers, diguéssim, habitants de Molins de Rei. A part, també serveix com a estímul i com a guia turística i com a estímul per acabar de veure, perquè jo totes les esglésies d'aquest llibre no les he vist, n'he vist moltes, però no totes. I a part que hi ha un mapa molt ben explicat, però també serveix com a estímul per acabar de visitar i fer turisme i conèixer una miqueta millor la nostra serra de Collserola. L'autor, Mariano Pagès, ha explicat com ha fet les fotografies, sempre des d'una perspectiva nocturna i creativa. El patrimoni és el protagonista i els estels el fil conductor. Totes s'han fet durant la nit i en condicions de foscor total, cosa que ha obligat a parar llums de carrers i places. Les imatges no estan retocades en Photoshop i l'autor ha mirat de fer-les sense lluna per evitar la seva llum. De Molins de Rei es poden veure els edificis de Sant Pere de Romaní, Can Castellví, Santa Creu d'Olorda o l'oratori de Sant Venceslau. Mariano Pagès ha agraït el suport logístic de l'Ajuntament. La gestió i totes les logístiques de apagar la llum, de informació, que a vegades parece fàcil, però bueno, cuesta. Yo estoy súper agradecido del resultado y de haber conocido a los vecinos. Y bueno, agradecer a todas las personas que están aquí presentes y agradezco su inteligente silencio y también su aplauso, su interés. Así que bueno, queda inaugurada la obra, ¿no? Muy bien. Gracias. L'alcalde ha aprofitat per parlar en concret de Santa Creu d'Olorda i de Sant Pere de Romaní. Una és, nosaltres seguim la lluita, Tomeu, perquè és un impulsor, seguim la lluita, aviam si aconseguim que Santa Creu acabi sent nostra, aviam què diuen els ens administratius que falta que encara es pronunciïn. Bueno, en tot cas seguirem batallant i en tot cas, si no, la lluita simbòlica l'hem de fer perquè, com molt bé deia, és una manera també d'explicar la nostra història i de recordar el que és. I, mira, jo estic segur que algun dia ho aconseguirem, però que va sortir fa poc en un ple, perquè en el pressupost municipal, una modificació que vam fer, ja estem treballant perquè el que és l'ermita de Sant Pere de Romaní, amb acord, i això ho hem d'agrair, amb acord complert dels actuals propietaris, passi a ser propietat de l'Ajuntament de Molins de Rei. Ja estem treballant, ja estem fent els últims, diguéssim, tràmits administratius. L'obra té format de llibre i es complementa amb una exposició fotogràfica que estarà a la Federació Obrera fins al 12 de maig.